José Curto. I aquesta nit comença a Girona una activitat audiovisual molt particular. Es tracta dels Jardins de la Poesia, una mostra de poesia que acostarà a aquest estil literari a través del so i la imatge. Els Jardins de la Poesia duraran fins aquest diumenge. Ocuparem 7 espais diferents de la ciutat amb més de 15 actes. Cap de cartell, Josep Pedrals, vindrà acompanyat d'un nen neutròfic a la guitarra, fer un espectacle de fusió de poesia i de música. I altres poetes, doncs, tots els que puguin i vulguin col·laborar en els diversos espectacles, és a dir, dins del Llop Ferotge, de la nit del Llop Ferotge, dins de la nit de l'art, vindran diversos poetes tant de la ciutat com de fora. Destacaríem demà un espectacle amb artistes de Girona, o que viuen a Girona, com a mínim, al bar La Pedra, 8:30. No és una poesia molt igual en tots els espectacles, canvia molt, perquè a vegades va acompanyada de videoprojeccions, a vegades de música, a vegades de res, i jo crec que pot anar des d'un públic infantil, perquè també tindrem una secció de cuentacuentos el diumenge a la tarda, just aquí als Jardins de Mercè, fins a un públic més adolescent, més jove, fins a un públic més madur, més acostumat a la poesia. La nostra aposta va bàsicament en la creació contemporània, o sigui que no és un festival dedicat a grans poetes d'altres èpoques, sinó que cada poeta ve en principi a recitar els seus propis textos. Aquí a Girona ja fa temps, fa uns quants anys que s'està fent molta poesia, poesia de qualitat, poesia molt diversa, poesia en àmbit institucional i poesia en àmbit més de bar, més de carrer, i ja fa uns quants anyets que s'està fent, i un festival com aquest el que demostra és això, que la poesia a Girona està ben viva. Doncs la